Si veniu al museu, us recomano que vingueu a veure aquesta peça, aquest vestit espectacular, fantàstic, aparentment seriós, aparentment com una armadura, que t'acostes i comences a veure moltes delicadeses, molts detalls, molt de contrastos, perquè el negre no és negre, el negre és color vi. El groc és un groc cridaner, lluminós, impactant, sota del negre, que ressalta molt. En les mànigues, els voravius, el sota, amb una mena de textures com plomes, de color negre, platejades. Després et mires el vestit i està tot dibuixat en diferents textures, des d'uns grisos que són de seda salvatge, les mànigues amb formes obertes dels laterals, de la copa, i sorprèn. Segle XIX, finals del segle XIX, en principi un vestit que quan el veus en primer cop és un vestit com de dol, però mires i cada cop és com més profund i més els colors impactants. Per exemple, l'he intentat plantejar aquesta mena de xispejat, aquesta mena de negres que el ressegueix. Si el toquéssim, trobaríem textures totalment diverses, suaus, aspres, delicades, dures. Realment hi ha un treball aquí dins d'aquest vestit com molt visual i plàstic, com molt artístic. Més que de vestimenta, és quasi de creació. He estat mirant i en aquella època encara la persona que ho va fer-ho és anònima, no hi havia autories. En aquella època, potser l'any 1870, començava aquí a Catalunya a valorar-se, a posar etiqueta qui havia fet un vestit. En aquest cas, els homes, els sastres. Les cosidores, no. Mirant una mica la informació d'aquest vestit, em sorprèn i diuen que en aquell moment, que possiblement aquest vestit es havia fet a casa. Encara em sorprèn més, perquè veus que ha estat tan elaborat, tan treballat, que la persona que realment ho va fer-ho donant-ho tot i tenint realment una visió creativa i estètica molt alta. He anat a per aquí, bàsicament, a buscar gràficament totes aquestes textures, traduint-les amb els materials que en aquell moment tenia. En aquest cas estava fent com una mena de reserves amb llapis de colors i buscant aquests dibuixos que són abstractes, no són allò afinats, perquè realment estan fets tenen una resposta com molt abstracta. Tenim la mena d'espiral, tenim la mena de vegetals, modernista, vestit modernista. Després va ser quan em vaig fixar en aquest vestit i em vaig adonar de les tonalitats, buscant-les morades, vermelloses. Mires i vas com veient, te'n vas d'aquí a aquí. T'hi fixes més, veus els verds del fons, aquests negres que sembla que l'estiguin pessigant, que l'estiguin com construint, aquests dibuixos del coll. Es veuen també els dibuixos al darrere que transparenta el negre. I alhora també es veu el dibuixet. Amb el fet de dibuixar, en el meu cas, fa parar-me i mirar, i adonar-me'n i conèixer. I m'ajuda a aturar-me i a gaudir-ho. Cosa que si vens a un museu, jo us recomano, a més, que si veniu al museu, no veniu només a mirar. Assenteu-vos, mireu-vos-els, dibuixeu una miqueta.